aquest dissabte 16 de maig a 11:45 us espero al Castell de Montjuïc. Un grup d'entitats, d'associacions i també Esquerra Republicana de Catalunya, sobretot un grup de ciutadans i ciutadanes que volen que el retorn del Castell de Montjuïc a la ciutat sigui lliure, sense condicionants, sense presència de l'exèrcit, ens trobem allà per fer una cadena humana. Us hi espero.